L'acció voluntària té un paper clau en la transformació social del país, ja que millora les condicions de vida de les persones o les del seu entorn. La persona voluntària porta a terme l'acció voluntària i fent-ho es forma, s'empodera, aprèn, creix i es va transformant i va adquirint competències que s'incorporen a la seva vida diària. Des del Departament de Drets Socials de la Generalitat volem posar en valor el voluntariat i el volem reconèixer com a font d'aprenentatge al llarg de la vida. Per això hem impulsat l'elaboració d'una proposta de catàleg de competències i metacompetències de l'acció voluntària. El catàleg agrupa, identifica, descriu i detalla el conjunt de competències i metacompetències que es posen en joc a l'hora de dur a terme l'acció voluntària. A tu, què t'aporta fer voluntariat? Volem conèixer la teva experiència. Participa-hi i digues la teva col·laborant a les trobades presencials o entrant a la nostra web. Tens temps fins al 30 de novembre.